Bon vespre a tots. Mireu, la nostra opinió sobre la gestió de l'equip de govern municipal durant aquest darrer any és, sense cap dubte, desfavorable i bastant crítica. Malgrat també entenem la difícil situació econòmica en què es troba l'Ajuntament degut en part a la crisi que estan patint aquests darrers anys. Nosaltres pensam que aquesta situació de partida s'ha vist també agreujada encara molt més per la mala gestió, i no tan sols d'aquest darrer any. Des de l'elaboració dels primers pressuposts, l'equip del PP va anar augmentant les despeses i engreixant fictíciament uns ingressos que, a l'hora de la veritat, no s'han ni produït. Tot això ens ha duit ara a una situació econòmica molt delicada. Ja fa un parell d'anys que, precisament per això, en el debat dels pressuposts, els socialistes hem anat advertint de la necessitat de prendre mesures urgents de la reducció de les despeses. Tot just quan va entrar el govern municipal, les primeres mesures del PP a l'Ajuntament va ser la contratació sense mesura dels assessors. Un assessor econòmic, jurídic, informàtic, esportiu. Des del nostre punt de vista, un ajuntament com el de Binissalem ja té un suport funcionarial el suficientment ampli destinat a cobrir els diversos serveis municipals en base, evidentment, al seu nombre d'habitants. Per una altra banda, hi ha tasques que són clarament polítiques i aquestes són exclusivament responsabilitat única i exclusivament del batlle i dels seus regidors. Durant el llarg període del govern local socialista d'aquest ajuntament, mai, i repeteix, mai, no es van contractar ni assessors ni altres figures similars. A hores d'ara, aquest ajuntament mantenim un assessor econòmic que té una retribució de 42.500 euros anuals, una despesa completament innecessària en la situació que estan. Així mateix, les retallades que han afectat també el personal de l'Ajuntament i altres tantes partides d'interès general, en cap cas s'han aplicat a aquelles partides que fan menció als sous dels polítics, com s'hi ha fet a altres institucions. Tampoc ens varen voler escoltar en el tema del poliesportiu. Han mantingut la proposta fins que el temps ens ha donat la raó. Tots n'eren conscients de la inviabilitat d'aquest projecte. Un projecte que es va presentar com a fantàstic, fabulós, avalat per un estudi econòmic-financer que no s'adaptava a la realitat de les arques municipals. Un projecte que l'empresa concessionària no ha pogut ni assumir. Precisament en el darrer ple de l'Ajuntament se va fer efectiva la rescissió del contracte. I aquest darrer any sembla que a la fi sona l'alarma i se mos encén el llum, però precisament les mesures que s'estan prenent ara per augmentar desesperadament els ingressos no són altres les més apropiades, ja que són unes mesures que afecten més al ciutadà de manera directa o indirecta. I posarem exemples. És el cas dels imposts dels béns immobles, CIBI. Es produeix un clar incompliment de l'acord del pla de sanejament. Aquest equip de govern aplica una baixada del 0,01% en lloc del 0,03%, tal com vàrem acordar en el seu moment. Un terç manco. Un altre cas és de la taxa de la recollida de fens. I parlarem concretament de la famosa bossa estandarditzada. Està bé la idea d'incentivar el reciclatge, està bé. A més, els socialistes l'han defensada sempre com tot sabeu, i tal com el director. Però aquestes mesures s'han de fer a través de l'estimulació i mai a través d'un càstig. I amb això volen dir que amb aquesta nova ordenança castigam aquell que no recicla però que no beneficiam de cap de les maneres al ciutadà que ho fa ben fet. I és molt mal d'entendre per aquest ciutadà que a més de pagar ja una taxa d'incineració s'ha de pagar un altre pic per una bossa de rebuig que és allò que realment i exclusivament s'incinera. Esperem de totes maneres que si aquesta mesura repercuteix realment en una disminució del rebuig i per tant aquest Ajuntament ha de pagar manco de la taxa d'incineració, el que ens semblaria més lògic i el més normal seria que això suposés també una reducció per part de la taxa cap al ciutadà. Aquest Ajuntament també ha comunicat l'eliminació de les subvencions a les diverses associacions del municipi. En principi, podem estar més o manco d'acord.
donada, evidentment, aquesta situació que estan passant. Però també volem fer esment que el mateix ús del local municipal per part d'algunes associacions ja és de per si un ajut important, que sí que permet a poder desenvolupar aquestes associacions les seves activitats. Ara bé, crida molt l'atenció que a apenas un mes i mig d'haver aprovat els pressuposts, en el qual es destinaven 75.200 euros, aquestes partides queden ara de cop i volta suprimides, donant una altra vegada a una mala previsió dels ingressos, com he comentat anteriorment. Una de les característiques que ens han definit sempre com a socialistes a Binissalem ha estat aconseguir la major oferta possible d'activitats per als nostres ciutadans. I pensam que ho han demostrat ben abastament, hem estat els responsables d'aquest govern local. Queda un minut. Gràcies. La fórmula que des d'aquest any està aplicant respecte a l'actual equip de govern del PP no me'l sembla la més correcta, ja que directe o indirectament agrava les taxes dels usuaris d'aquestes activitats. El fet de fer pagar per l'utilització del local durà com a conseqüència immediata la pujada de la taxa al ciutadà, fent perillar únicament l'activitat. Entenem que el monitor també ha de fer un esforç en aquest sentit. Nosaltres també pensam que hauria de ser aquest ajuntament el que pogués regular l'activitat, cobrant taxes i retribuint els monitors a un preu fixat. Però aquesta mesura, però per molt manco pensar que aquesta mesura hagi de ser un motiu d'ingrés per part d'aquest ajuntament, que sembla que en aquest moment té una verdadera obsessió per la recaptació d'ingressos que afecten precisament els sectors més dèbils de la nostra societat. Pel que fa precisament als ingressos, el grup municipal socialista va presentar una moció pel manteniment del 100% del fons de cooperació municipal. És acabant, Polita. Sí, ara només un moment. Reduït ara al 25% per part del govern balear. Una aportació econòmica que, abonada a la seva totalitat, m'hagués permès poder efectuar pagaments a aquells proveïdors de béns i de serveis locals. I aquest equip de govern del PP hi votà en contra. Va anteposar els interessos polítics a tots aquells interessos dels binissalaments i les binissalamenes. En definitiva, i tornem al principi, de què ens ha servit o de què ens serveix tenir un assessor econòmic precisament en aquest temps de crisi, quan veiem que el dèficit va augmentant any darrere any. Què s'ha fet d'aquest informe econòmic fantàstic i fabulós sobre la conveniència d'aquest poliesportiu a gran escala? Com volem ara arreglar en un any una situació tan còrica? I aquí, sobretot, es perjudica a l'hora de retear. Entenem la situació, com ja hem dit, però no compartit de cap de les maneres bona part de les mesures que ha pres aquest equip de govern. Gràcies.